Aquesta és la motxilla que vaig fer servir per creuar Catalunya de sud a nord i la que portaré a la meva propera aventura, la transcaucàsica a Geòrgia. He vingut aquí al Berguedà, darrere meu, al pis jove de les Tres Branques, per ensenyar-vos el que portava i el que portaré a dins. Per començar, la motxilla en si. És una Salomon XA35. És un híbrid entre una motxilla de senderisme i un xaleco de trail running. El que més destaca són aquestes corretges amples que distribueixen molt bé el pes per tota l'espatlla. També té una altra corretja aquí a la cintura, però realment només serveix per aguantar la càrrega i que no es mogui gaire, perquè al no tenir un marc no distribueix el pes cap a la cintura. Està suportat tot aquí, a l'espatlla. Això vol dir que si portem molt poc pes és molt còmode, però si anem molt carregats ja es fa massa pesat. El bo de ser Salomon és que els soft flask, aquest tipus de bidons que són flexibles de Salomon, encaixen perfectament. Jo en aquest cas en portaré dos, un de normal i un que porta dintre el filtre. El filtre potabilitzador d'aigua és imprescindible per fer travesses perquè ens permet agafar aigua de rius o manantials sense por a intoxicar-nos. Filtra el 99,9% de bactèries. Què més porto aquí? Doncs allò que he d'agafar durant tot el dia. Per exemple, la crema de sol. A mi m'agraden aquestes que són tipus stick perquè no t'embrutes les mans, simplement fas així i te les fiques sense haver de tocar. Aquesta és del Decathlon i és la que recomano més. També porto els auriculars amb Bluetooth per escoltar música. Molt important, els electròlits, ja en parlarem d'això, i altres coses com el cacau de llavis i tal. Si anem a la part de davant, té aquesta butxaca que permet portar coses fora de la motxilla sense haver d'obrir-la, cosa que està molt bé per senderisme perquè així no ens hem de parar i obrir tota la motxilla. En aquest cas, això va canviant, depèn del dia, en aquest cas porto el policró, que després us explico el que és, les piquetes de la tenda i uns guants, que no vaig portar a la travessa perquè feia calor, però a Geòrgia sí que portaré. Les piquetes, per cert, són 8, que són les que necessito per muntar la tenda, i són ultra lleugeres de titani. Van superbé, d'AliExpress. Altra cosa que porto darrere és una tovallola. Bé, tovallola més aviat un drap. Aquest teixit és super lleuger, super fi, però seca més que les típiques tovalloles de microfibra del Decathlon, que no sequen res. Aquesta, en canvi, sí, i s'asseca molt més ràpid, perquè aquest teixit, ara ho veureu, és com super fi, super tal. Això va perfecte per després de dutxar-se, fer-se una mica així i acabar de secar-se. També pot servir per assecar la tenda o qualsevol altra cosa. Obrim la motxilla. Aquesta té un sistema una mica particular per obrir-la i tancar-la, que el mateix sistema d'obrir i tancar és el que fa que la càrrega s'apreti i quedi ben comprimida. Com podeu veure en imatges, estires per aquí, desenrotlles i ja tens tota la butxaca interior. Aquesta motxilla té una particularitat que no està anunciada a la web, no sé per què, que és impermeable. No només la tela és impermeable, que això ja ho tenen moltes, sinó que les costures estan sellades. Això vol dir que ens plourà i no ens entrarà aigua. Igualment, com ara veureu, el més recomanable és sempre portar una capa extra de redundància contra la pluja. Si porteu una motxilla normal, heu de portar bosses estanques i una bossa d'escombraries que ho enrotlli tot. I en aquest cas porto la motxilla impermeable més les bosses estanques. Abans d'obrir i veure el que hi ha dins, recordar-vos que als comentaris teniu un enllaç a la web del Lighter Pack on podreu veure tota la llista de tots els elements amb el seu pes i enllaç on podreu comprar-los si voleu i m'enduré una petita comissió. Val. Primer de tot, la jaqueta impermeable, la mateixa dels altres anys, Salomon Bonati Waterproof, és molt lleugera, és la que porten els que fan ultra trails. Bé, està més que comprovada que és impermeable, a pesar de la seva lleugeresa, funciona molt bé. Seguint amb temes impermeables. Pantalons completament impermeables del Decathlon. A la travessa de Catalunya sud-nord em veu veure amb uns de color gris que no són impermeables, són mig impermeables, però per Geòrgia, que el temps serà més extrem, prefereixo portar-me aquests, que sí que m'aguantaran una tempesta, ja ho han fet. Una bossa amb el menjar, ara mateix buida, aquí és on guardava i guardaré el menjar, i a dintre porto un parell de coses importants. Una petita navalla i dos, el pot per cuinar en fred. A la travessa de Catalunya sud-nord no vaig fer servir fogonet, no soc fer-lo servir, però a més, amb la calor que feia i per on passava, sempre hi ha bastant de risc d'incendi, per tant, prefereixo no fer foc encara que sigui amb el fogonet, i ficava aquí el puré, l'aigua, i m'ho menjava amb la cullera aquesta de bambú. A part, porto aquest tipus de bosses de plàstic així reutilitzables, que és el que faig servir per triar les escombraries, les guardo i després quan arribo al poble, doncs les llenço. Mai tireu res al bosc. Però, per Geòrgia
atenció, novetat al canal d'Enric Adventures, em portaré fogonet. Sí, per primer cop a la història faré servir un fogonet al meu estil Enric Adventures, estil ultra lleuger. Tinc aquest pot de titani de 750 mil·lilitres, suficient per a una persona, on a dintre hi guardo un flamisell matxero. La petita bombona de gas que faré servir, suficient amb això, no cal més. I aquí dintre tenim el fogonet. És el BRS 3000, és de titani, és superlleuger. I sí, amb això es pot cuinar perfectament. L'he fet servir en altres ocasions, no per travesses, però sí. I és superlleuger i va bé. Podré menjar calent, no hauré de menjar puré cada dia. Què més tenim per aquí? Aquesta bossa estanca de color blau de la marca Sea2 Summit. Aquí dintre porto l'electrònica i el necessaire. El necessaire el porto aquí dintre aquesta bossa zip. I bé, resumidament el que tinc és una mica de farmaciola, algunes pastilles, Enantium, evidentment, Fisiocrem, per aquesta lesió que m'he fet, espadadrap, pasta de dents, tirites, apòsits antiampolles per reparar el matalàs, vaselina, unes pinces per si em pica alguna paparra, taps, antifàs i superglú. I dintre la bossa del necessaire, una altra bossa amb una pastilla de sabó de glicerina biodegradable a l'interior per rentar la roba i rentar-me a mi. D'electrònica porto un carregador bastant pesat de 100 watts que va amb un powerbank també de 100 watts. Les bateries tradicionals triguen unes 3 hores a carregar, són molt lentes. En canvi aquesta, que és de 20.000, que és el doble que les tradicionals, triga uns 40-50 minuts de 0 a 100. Això per mi, que he de fer vídeos de YouTube, és molt important. Poder parar a un bar o a una casa que tingui un endoll, el que sigui, i estar mitja horeta i anar-me'n, és molt important. No vull estar 3 hores segrestat a un bar perquè he de carregar la meva electrònica. Com a contrapartida, doncs, pesa bastant més que una bateria ultralleugera de les tradicionals. Però per mi em val la pena. Alguns cables adaptadors, el frontal, evidentment, del Decathlon, va molt bé. I una cosa que vaig portar a la travessa i que no us vaig ensenyar i que també portaré a Geòrgia, molt important, és un comunicador per satèl·lit. Sí, al final he fet la inversió, me l'he comprat. No sé com és Geòrgia, jo entenc que hi haurà llocs una mica deixats de la mà de Déu, no com els Pirineus, i amb això puc avisar emergències i enviar SMS a la meva família sense necessitat de tenir cobertura. Això és molt important. Si et passa alguna cosa a la muntanya, al Pirineu, saps perfectament que el més probable és que no tinguis cobertura. Doncs amb això pots fer-ho sense tenir-ne. Pots enviar SMS per satèl·lit i trucar al 112. Bé, trucar no, avisar, perquè no pots parlar per telèfon, però els hi arriba un avís. Pots salvar la vida. Una altra novetat, no és electrònica, però la porto aquí, és això, una bola de suro. Com sabeu molts, em vaig fer mal a la travessa, vaig patir una tendinitis al final del tendó d'Aquil·les i vaig poder acabar perquè tenia Enantium, però si no m'hagués costat. Això em servirà per fer estiraments a la zona sense forçar-la gaire i és molt efectiu, molt més que fer-ho amb els dits. Simplement agafes la bola aquesta i te la passes per aquí darrere, o pels quàdriceps també, però bé, el tema és el tendó d'Aquil·les per aquí darrere, sense apretar molt, i es veu que destensa bastant. Jo l'he provat i em funciona bastant bé. Seguim. El matalàs inflable. El que porto fent servir a totes les travesses que m'heu vist és aquest de Sea2 Summit. És el Ultralight Insulated. Els últims dies de la travessa sud-nord vaig tenir un problema, i és que m'aixecava a meitat de la nit amb el matalàs molt desinflat. Estava per la meitat i tocant al terra. Això a l'estiu, doncs, simplement és incòmode, però a l'hivern el que passa és que t'entra molt de fred. I això ho vaig poder comprovar tant a Tor com a la Via dell'Idei, que vaig passar nits bastant fredes, i el fred em venia de baix. Per tant, tenint en compte això, que l'he intentat reparar i no he pogut, me n'he comprat un altre. Aquest de l'Express, marca Somlum, que és una marca que aquí no coneixem, però es veu que es ven bastant al Japó. Bé, què té d'especial aquest matalàs? Doncs per començar, l'he provat i és bastant còmode, més o menys igual de còmode que l'altre. És, especialment de la meva altura, medeix uns 2 metres, jo medeixo 1,83, per tant, em va perfecte. És en forma de mòmia, per tant, pesa una mica menys i el pes és molt bo, 600 grams només. Aquest que tenia pesava uns 680. Falta provar-lo en condicions de fred per saber si aïlla, però jo faig així i veig aïllament per totes bandes, que aquell no en tenia per totes bandes, només pel centre. Caldrà veure la durabilitat
i si es comporta amb el fred, però bé, de moment té molt bona pinta. Anem acabant. Evidentment, porto la meva tenda. Ja l'heu vist molts cops, aquesta tenda. No us parlaré molt més d'ella. Simplement dir-vos que aquest any la novetat és que sí que està en estoc. Estava super esgotada, però l'han tornat a ficar en estoc i us recomano moltíssim que la compreu. Pel preu que té, que són uns 70 euros, no trobareu res amb tanta qualitat i tan ultralleuger. Són uns 300 i escaig grams. És que és insuperable, de veritat. Aquesta tenda és magnífica. Però clar, molts en direu, Enric, sí, està molt bé, és molt lleugera, però a mi no m'agrada perquè jo necessito una mosquitera. Doncs, novetat, m'he comprat una mosquitera. Vale, no l'he provat. No l'he provat encara, però té bona pinta. És una mosquitera que he comprat separada de la tenda, no és ni la que és de la mateixa marca ni res, però bueno, és en forma piramidal, que la meva tenda és en forma piramidal, i simplement és la mosquitera, vull dir, no té més. Ara veureu en pantalla com va, no la monto dintre la tenda, la monto fora, perquè veieu una mica. La qüestió seria ficar-la dintre la tenda, sota els pals de trekking, i tu ficar-te a dintre. No té cremallera, simplement entres per sota i ja està. És molt lleugera, pesa 130 grams, va una mica en contra de la meva filosofia, però he de dir que l'any passat a Suïssa vaig tenir una mica de problemes perquè jo estava mirant el mòbil o editant el vídeo a la tenda i clar, el mòbil té llum i s'apropaven un munt d'insectes i polilles d'aquestes, que no sé com es diu en català, que són fastigoses i et fiquen a la cara i tal, és fastigós. Llavors, bé, com a Geòrgia no sé quants insectes n'hi ha, però, bueno, me l'he comprat a veure què tal. I per últim, tenim una bossa estanca. He renovat, com podeu veure, les meves bosses estanques. He de dir que el Decathlon està fent unes de la marca Simon que estan molt bé de preu i són molt lleugeres. Normalment, el Decathlon té coses que són més aviat pesades, però he de dir que aquestes bosses estanques estan superbé, perquè són molt lleugeres i n'hi ha de diferents tamanys. Us les recomano molt. Val, què tenim aquí? Aquí tinc la roba i el sac. Primer de tot, ja l'heu vist, ja he parlat d'ell moltes vegades. Això és un polar de la marca Sensi Designs i és d'un material que es diu Alpha Direct, que és un material molt lleuger, però que abriga bastant, diguem, relativament bastant. Uns boxers de recanvi, uns mitjons de llana marina de recanvi també, la samarreta del Decathlon de llana marina, que està superbé perquè deixa zero olor, també de recanvi per dormir amb ella, i per últim el sac. Ja el coneixeu, és el sac que vinc fent servir a totes les travesses. He mirat les temperatures del Caucas i s'assembla una mica a les del Pirineu. Farà, com a molt, 0 de mínima, que en principi no tant, no baixarà tant, però bé, amb això n'hauria de tenir suficient. És de l'AliExpress i és el millor que us podeu comprar per aquest pes. No trobareu un sac de tanta qualitat per només uns 100 euros que crec que costa. Us els recomano tots. Val, doncs, més o menys, això és tot el que portaré. Alguna cosa més hi haurà, però bàsicament és això. I hi ha dues coses que m'he oblidat. Una és el barret, el mateix barret que vaig portar a la travessa, i, lògicament, els bastons de trekking, que me'ls he oblidat a casa i no els porto, però bé, són necessaris per caminar i per muntar la tenda de campanya. Molt ràpidament, el que portaré a sobre, ulleres de sol del Decathlon, normals i corrents. Aquest rellotge, molt pepino, és un Garmin Fenix 6X que em van regalar el meu company de feina, Jordi. Moltes gràcies. La samarreta no serà aquesta, tranquils. Serà la meva samarreta blava tota la vida, la Nike, la que heu vist a totes les travesses. També portaré els micròfons, que són el que m'estic gravant això, està allà, l'altra part del micròfon. Imprescindible perquè l'escolti bé. Aquests pantalons ja bastant desgastats, però he intentat buscar-li un substitut i no hi havia cap que fossin tan còmodes com ells, així que me'ls quedo. I, molt important, el calçat i els mitjons. Bé, anem a veure. Sabeu que em vaig lesionar, com us he dit, el tendó d'Aquil·les. Llavors, bé, les sabatilles. Les que feia servir eren les Salomon Ultra Glide 3. Les primeres impressions van ser genials. Amortiguació enorme, tot molt bé. Però bé, clar, les sabates són tan esmorteïdes, tan suaus, que es deformen molt ràpidament. I no sé si ha sigut això, però m'han comentat que potser ha sigut un dels factors pels quals m'ha afectat el tendó d'Aquil·les, perquè he fet molts quilòmetres amb una sabatilla que ja estava una mica deformada i havia perdut amortiguació, i això, bé, no ho sé. Total, me les he canviat. Me les he canviat per unes que m'han recomanat més, també de Salomon, que són les Genesis. Genesis no tenen una amortiguació tan gran, però m'aguantaran més quilòmetres. I són, bueno, d'aquest color blau que a mi m'agrada. Els tacos estan bastant separats, però bé, jo crec que funcionaran bastant bé. I els mitjons. On vas amb aquests mitjons tan blancs i tan lletjos, Enric?
Efectivament. Jo vaig anar al Decathlon a comprar uns mitjons. Volia provar uns fins, uns que fossin molt fins, perquè clar, és estiu, fa calor, tal. Arribo ja i veig uns que fica 20 euros al parell. I jo, home, anem a mirar a veure què és això. I entre tot el màrqueting i tota la història hi ha una cosa que ficava, mira, això té protecció per l'Aquiles. I clar, jo que en aquell moment, quan anava a comprar, tenia bastant de dolor, vaig dir, encara que valguin 20 euros, doncs me'ls compro. Quina protecció té l'Aquiles? Com podeu veure, just per on passa l'Aquiles, està més enfonsat que als voltants. Això fa que, en teoria, hi hagi menys fricció de la sabatilla en aquella zona. Llavors, en teoria, doncs, per la bursitis que a mi em va agafar, que és una inflamació per fregament d'aquesta part de darrere del taló, això en teoria ho hauria de reduir. I a sobre la sabatilla dels mitjons, com sempre, les meves polaines ultralleugeres per evitar que m'entrin pedretes i sorra a les sabatilles. Com a novetat d'aquest any, m'he comprat una cosa. M'he comprat un spray. És un spray que té un component antiinsectes. Ara no me'n recordo del nom. Us sortirà en pantalla. En fi, amb això ruixaré tota la meva roba i tot el meu material, la motxilla, la tenda, les sabatilles, els pantalons, els mitjons, etc. I un cop secat, el que fa és un antiinsecte molt potent. Llavors, les paparres o altres insectes es pugen per sobre la teva cama, arriben a una tela d'aquestes i al tocar-les, es moren directament. Em vaig espantar a la travessa de Catalunya Sud-Nord perquè em va picar una paparra i bé, en fi, tot el tema de l'enfermetat de Lyme i les paparres no és baladí, són problemes importants que està tenint bastanta gent i les paparres a Geòrgia tenen encara diferents enfermetats i pitjors. Per tant, no juguem amb això. Molt bé, Enric, i tot això, quan pesa? Doncs ho veureu en pantalla, ho he passat de casa i no arriba als 5 quilos. 4 i pico, 4 llarg. Cosa que està molt bé. Està molt bé, estic molt content de seguir mantenint aquest pes baix, encara que vaig augmentant les comoditats, com el fogonet i la mosquitera. Transcaucàsica a Geòrgia, propera aventura. Començo el 13-14 d'agost, llavors comenceu a tenir vídeos el 14 o 15, més o menys. Com sempre, a totes les travesses faré vídeo, el que potser no és un vídeo diari, ja veurem. Potser faig un vídeo diari per Instagram i un altre per YouTube, un en format llarg i un en format curt, potser vaig alternant així. Si us ha agradat, com sempre, doneu-li un like, subscriviu-vos, que arribarem als 7.000 i fins la propera.